Un gran capítol amb moltes emocions i que parlen els actors, perquè per exemple aquí en tens dos que tenen molt a dir, la Sílvia i el Bernat, sobre l'assassinat que es va cometre ahir. Home. Amb un final d'aquells... Ah, és cosa seva, eh? No es pot dir assassinat, no va ser un assassinat, va ser un... Impuls maternal. Exacte, com es diu allò? Assassinat? Enajenació mental momentània. Sí, però això et porta el camí cap a on? Cap a la vida entre reixes? De moment. O sigui, hi haurà la propera temporada... Home, no ho sé, però sempre es pot intentar... Ah, ja vam treure el Iago, el Iago i jo ens anem de vacances, però quan tornem et prometo que et traurem de la presó. De vacances van d'arres. Clar, és que ahir veient el capítol, un ja sap per experiència, i a més en vuitena temporada, i més veient doncs, diferents col·laborats, que algú ha de morir. Aquí algú ha de morir segur. I clar, anava avançant el capítol, dic, escolta, però tots es salven, no? I per tant calia una miqueta d'emoció. Clar. I aquí aquest final, que ja veurem què passarà. Les conseqüències tenen, no? Sí, sí. Home, jo crec que va haver una quiniela i jo vaig tenir punts de morir, però per sort me'n vaig sortir. Doncs jo, Sílvia... Bueno, s'acaba la història, probablement podria ser que continués, o sigui, no em maten, eh? No, ja es veu, no em maten, però... I m'han dit, a més, que hi ha possibilitats de continuar, però d'entrada... S'ha acabat. Però què passa, que la teva parella no es pot acostumar a viure amb un assassí, no pots estimar algú que ha sigut un homicida involuntari, sí. Tampoc és tan greu. Jo tampoc no ho trobo tan greu. Jo tampoc. El Max et va perdonar el Iago, jo et perdono. Tu perdones. Sí. Doncs aquí hi ha una trama, també. Aquí hi ha una trama. Sí, clar, jo crec que ja tornes a tenir feina a partir de temporada vinent. Jo crec que l'Ivan no tindria cap problema per estar... Doncs el Max i l'Ivan, que surten de la següent temporada, que s'emboliquin entre ells, també, no? Perquè hi ha el rumor, Bernat, que no seguiràs la temporada que ve. Què en podem dir d'això? Doncs que és un rumor. No ens el confirmes. Bueno, jo puc dir que passaran coses ja des de l'inici de començament de la nova temporada. Passaran coses així... Resurreccions encara no. La Roser Batalla no podem...